Abans d'anar a treballar, Lucía carrega el bonobús i quan arriba a l'estació no li fa falta cap targeta de plàstic. El seu mòbil fa de bitllet per a viatjar. Este és el futur més pròxim, estarà al carrer l'any que ve. I amb aquesta tecnologia, la targeta que fins ara duiem a la cartera passarà a ser digital i anar insertada dins del mòbil. Així podrem utilitzar-la en qualsevol lloc i en qualsevol moment. Pots fer el pagament, la recàrrega, la consulta de tota la informació de la targeta, les últimes validacions que has fet, el saldo de viatges, tota la informació que ara mateix en una targeta tu no pots consultar si no vas a un punt de consulta, tu lo pots fer en el teu telèfon mòbil. Fins i tot, si ens quedem sense bateria, el dispositiu continuarà funcionant. Muy bien, porque ahora los móviles cada día más aplicaciones y accesorios, entonces te hace la vida más fácil, ¿no? Metro, bus, lloguer de bicicletes, a més de servici pionera a Espanya, l'abonament de transport passa a ser una aplicació més del telèfon mòbil.